He vist coses que vosaltres no creuríeu. He vist pel·lícules al cine i l'Uro al camí ral. He ballat al Liguero de Marta. He comprat llibres al Robafaves. Però mai havia vist un programa de ràdio com Cansalada, Viada, que els va parir. T'agrada estar informat del que passa a Mataró i comarca? A metamorfosearse. Doncs aquest no és el teu programa. Ya don Ronaldo es bien poco sorte. Cansalada Viada, un programa d'humor que només entendran els capgrossos. Ni Corte Inglés, ni Can Fàbregas, res. Cansalada Viada els dissabtes a partir de les 5 de la tarda a Mataró Ràdio. Que cutres que sou, no?